ajuntaments i sobretot l'Ajuntament d'Artà sí que no acceptarem cap altre projecte que no sigui acabar les obres que s'han iniciat, les obres d'estrany. No volem sentir parlar d'experiments estranys, brus, ràpid o via verda, sinó que únicament acceptarem que s'acabi estrany. Hi ha inversió estatal, s'ha de reformar aquesta inversió estatal i aquesta és la responsabilitat del conseller i del govern de les Illes Balears. I això és el que li demanem, que facin aquesta reformació per tal d'acabar les obres que s'han iniciat i d'una vegada per totes poder tenir estrany ja fins a Artà.